En el carrer Teresa Oller, número 31, ara hi podem trobar articles relacionats amb el Montseny i la cultura. Llibres, instruments musicals i productes d'alimentació, així com melmelades, mel, licors o els borregos de Cardedeu. Farem d'activitats lúdiques i culturals, xerrades, sortides, jocs. També permanentment, junt amb l'exposició, hi haurà tres llibreries, són llibres de cultura popular i tradicional, i també tenim productes típics de la zona, típics del Montseny, Vallès i típicament de Cardedeu. També tenim una secció de llibres de cuina, cuina tradicional i remeis casolans, i també llibre de vell i llibres descatalogats però de la zona del Montseny i postals antigues i modernes de Cardedeu i la seva zona. També tenim instruments musicals i assessorament musical que ho porta en Lluís. I bé, qualsevol cosa que puguem oferir a les entitats del poble, fem xerrades, podem tenir aquí a la venda doncs, el marxandatge de les entitats, vendre entrades, estem oberts doncs, a qualsevol col·laboració. Cada dos mesos, i sempre coincidint amb el dia 31, s'inaugurarà una exposició diferent d'artistes de la zona. Espai 31 va obrir aquest cap de setmana amb una exposició de quadres, Ermites del Montseny, de Víctor Busquet, que podrem veure exposada fins al dia 6 de maig. Doncs Espai 31 s'engega, com no podia ser d'altra manera, al Montseny. La idea es crea i és dins una caminada al Montseny. I això dona peu també a la primera exposició amb la que engeguem. Una exposició d'ermites del Montseny, feta per en Víctor Busquet, són tot de pintures i obres d'en Víctor. I amb aquesta idea ja engeguem el primer dos mesos per parlar del tema dels aplecs. Els aplecs no han deixat de ser un espai de trobada, un espai social, un espai cultural, un espai tradicional, però un espai de trobada, una miqueta el que l'Espai 31 també desitja ser. I per aquesta idea, sobretot, durant aquests dos mesos, doncs, a part de l'exposició, intentarem organitzar activitats entorn de les ermites del Baix Montseny i tot el que sigui el tema del concepte dels aplecs i tot. Espai 31 obrirà totes les setmanes, de dilluns a dissabte i els matins dels primers diumenges de cada mes.